senyor. Estic molt cansat. I ei, Pelaïlles, com va l'assumpte? Què? Com va la confitura? Va bé? Va bé aquesta confitura? Jo espero que estigueu molt bé en casa i que almenys estigueu entretinguts, perquè si no, si no mos entra un síncope i ja l'han cagat. Al final acabaré cantant la cançó de Resistiré com està fent Tolomon. Tolomon ha cantat la cançó de Resistiré. Que ja ho sabem, que anem a resistir. Ja ho sabem, no fa falta que ho estem dient a tota hora, eh? No fa falta. Resistiré, erguido frente a todo. Una cançó més vella no n'hi hava. No n'hi hava ninguna cançó més vella. Una, la de Ramoncín, la de Ramon... En fi, el vídeo d'avui tracta sobre que jo l'altre dia estava, pues, com tots, així, no? Avorrits, i vaig decidir a investigar en la xarxa social que no havia entrat encara. Sí, estic parlant de TikTok. Sincerament, jo vaig entrar pensant-me que el que anava a trobar ahir era... s'havia tret de Jurassic Park. S'havia tret de Jurassic Park i ho havien la col·locat ahir i ja està. I efectivament, en Espanya passava això. En Espanya, vos dic, en sèrio, que Espanya... Espanya en TikTok està molt mal. Està molt mal. Però conforme vaig continuar investigant, vaig trobar que en una regió del món, més concretament en Rússia, TikTok, això és... Ah! Meravelloso! Tenen un don i nosaltres no sabem interpretar-lo bé, però per això estem en aquest vídeo, per interpretar els millors TikToks de Rússia. Així és que no us preocupeu, agarreu asiento, agarreu bufes, prepareu-se, perquè anem a començar en la primera edició de... TikToko! Jo m'ha quedat desfasat i ja no entenc que l'humor... Almenys l'humor de Rússia, o l'humor dels joves, també pot ser, perquè jo com ara sóc una abuela, una parella discutint, al parecer, no? Que està discutint la parella, però, de repente, la xica que està al costat, que ni es coneix, ni tu ni es coneixes, no? Fa un poder, ella té poder en la seva ment, i de repente, deixen de discutir, i la xica se tira damunt del xic, no sabem si li ha pegat un golpe de calor o un golpe de frío, no ho sabem encara, però s'ha tirat damunt i ahí s'ha quedat. És que no ho entenc! M'encanten les situacions que plantegen els russos perquè és que... A veure... En primer lloc... A veure... Primer... Resulta que... Ai, que és hora d'aplaudir. A veure, resulta que una parella està, pues, jugant, pues, hola, que estic així, no, que estic així. I altra parella passa pel costat, i el tio, sense més ni res, li diu, ei, que està així, que està així. I l'amiga o la parella, pues, aplaudint així, ah, que ho has fet, ho has fet, home. Què acabem de veure? Què acabem de veure? Tornem a posar. Tornem a posar, Renau. Torna-ho a posar. Torna-ho a posar. Ojo, eh? Ojo, eh? Cuidao. Uns tios... Pareix que el de la Sexta, eh? Cuidao, que està... Estic veient massa la tele. Tios, al pareixer, arrastren a les masses. Els tios arrastren a les masses. Són uns gigolós. Clar, duen ulleres de sol i la gent els segueix. Per dur ulleres de sol. Que guais. Sou uns guais. Jo, mira. Ui. Crec que estic prenyat. Crec que a mi m'han prenyat. Ho heu vist? Ho heu vist, no? Clar, si posen ulleres de sol... Clar, sense les ulleres de sol són uns merdes. Sense les ulleres de sol són... gente de a pie. Però què passa? En ulleres de sol... Ahí canvia la cosa.
perquè en Ullets de Sol conquisten, vamos, conquisten el món sencer, fins al coronavirus. El coronavirus el veuen a Xina i diuen, xxt, Inesi, Inesi, que t'haig de conquistar, Ine, Ine Sabrosón, Inesi, Inesi, que te menja tot el morro, te el menja, que te el menja el morro. Clar, clar, este sí. Este a mi sí que m'agrada. Perquè este és molt d'actualitat, de llevar-se les mans, però, macho, no te lleves les mans en una gaseosa o en una Coca-Cola o en un Aquarius, perquè si no és les mans, a saber com tindràs les mans després de... És que... No se pot ser més guarro. Encara que tu ho intentes, no se pot ser més guarro. Però quina cochina acabem de veure, eh? M'echo la vida a que eixe calcetí, després aniré arrastrant-lo per la casa en la llet. Que guarra, tio. Que guarra. Com pots fer eixa guarra per fer un TikTok de merda, tio? A la gent no li arriba. A la gent el que passa és que no li arriba la sang. Està tot el dia en el coronavirus així, coronavirus allà, i al final me'n vaig a... me tire per l'alcó. Jo no sé el que estaria pensant aquesta persona, però jo crec que va pensar, per què no faig un TikTok tirant-me a la piscina en roba d'hivern? Me pareix una bona idea, no? Me pareix una idea perfecta. Crec que no havia tingut una eixa millor idea en tot el que duc de vida, eh? Vale, parem així. Estava una parella festejant i de repente al tio se li volta el perdigó i el que passa, pues se l'endú del coll. Una cosa molt normal en Rússia. En Rússia... Exacte, la xica li tira l'ullet al G que passava pel costat, però este, no se sap com, li apareix per davant. Li apareix per davant, però un tio, li gira el cap, quedant en quint plano el novio d'allà, el novio s'ha quedat a la seva bola i ja li dona igual. Gira el plano i de repente, mireu el final. El novio aplaudix i se'n va a pescar o se'n va a la merda ja. I bé, anem a deixar-ho estar perquè és que ja tinc el cap com un bombo. I això no pot ser. Si voleu que faci més vídeos analitzant TikToks d'altres països, de Rússia, d'Afganistan, de la Índia, d'Austràlia, doncs ja sabeu, doneu-li un like ahí ben fort, doneu-li un like que no vos costa res, que és gratis, de moment és gratis. Ja veurem si mos fan pagar després, però de moment és gratis. I res més, espero que vos hagi agradat el vídeo i es veiem la setmana que ve en un altre vídeo i en més risques. Què ara? Fana falata. Un abraç, cuideu-se i fins la setmana que ve, peleilles. Ale, ale, ale.